La lava continua el camí i assolant tot el que es troba al seu pas. De fet, en les darreres hores, les dues colades que travessen el barri de La Laguna, el municipi de Los Llanos de Aridane, s'han ajuntat. Ara en formen una de més gran que avança cap al sud-est, per la qual cosa no descarten que pugui afectar la carretera. Per això, unes 150 persones més han hagut d'abandonar les seves cases per prevenció. També han desallotjat veïnats i veïnades de Tazacorte, el municipi del costat. Així mateix, els tècnics no veuen el final d'aquest episodi. A hores d'ara, la columna de fum arriba als 4.000 metres, però les emissions de diòxid de sofre i de diòxid de carboni van a la baixa. La colada nord, de moment, no ha arribat al mar com estava previst. Teniendo la actividad en el cono principal, donde tenemos distintos puntos de emisión de columnas de gases, vapores y ceniza, y también seguimos teniendo aportación de material magmático que genera la colada de lava. Un mes després que el Cumbre Vieja entrés en erupció, ja ha afectat prop de 1.200 edificacions i 860 hectàrees. Amb tot, el Cabildo de Gran Canària avui ha aprovat una subvenció de 3.800.000 euros per pal·liar-ne els danys.